Explica'm un conte. Un malson al meu armari, de Marcel Myer. En el meu armari hi vivia un malson. I cada nit, abans de dormir, m'aixecava del llit, me n'anava fins a l'armari i tancava la porta de l'armari. Clas! I després, de puntetes, tornava cap al meu llit. Això sí, de tant en tant em girava i mirava, no fos cas que s'obrís la porta de l'armari i sortís el malson. I quan estava al llit, em tapava amb el llençol i de tant en tant feia un cop d'ull a veure que no sortís el malson de dins de l'armari. Un dia vaig dir que ja n'hi havia prou. Sí, n'estava fins al capdamunt, així que em vaig armar fins a les dents amb el meu casc de joguina, la meva escopeta de joguina, i em vaig aixecar del llit, me'n vaig anar fins a l'armari, vaig tancar la porta de l'armari, pam! I després vaig tornar cap al llit, em vaig posar dins del llit i... clas! Vaig tancar la llum i vaig esperar a veure si sortia el malson. Aleshores vaig sentir com s'obria la porta de l'armari. Vaig notar com el malson sortia de dins de l'armari. Vaig olorar com el malson s'apropava al meu llit i vaig notar com el seu cul fastigós i pudent es posava damunt del meu llit. Aleshores, clas! Vaig obrir el llum i li vaig dir: malson, vés-te'n o et dispararé. I el malson no va marxar, així que... pum! El vaig disparar. I el malson es va posar a plorar. No parava de plorar, però és que jo estava molt enfadat. Bueno, tampoc gaire. Ai, malson, para de plorar! Para de plorar, malson, que despertaràs el papa i la mama. Va, para de plorar. Però el malson no parava de plorar. I li vaig dir: va, malson, va, dona'm la mà, que dormirem junts. I li vaig donar la mà. I agafats de la mà vam anar fins al meu llit. El vaig posar a dins del meu llit. Després me'n vaig anar fins a l'armari i vaig tancar la porta de l'armari. No fos cas que hi hagués un altre malson allà dintre. I vaig tornar al meu llit. I aquella nit vam dormir junts, el malson i jo. Ah, i des d'aleshores el malson i jo dormim junts en el meu llit. Però ara em sembla que hi ha un altre malson a dins de l'armari. I clar, tanco la porta perquè dos malsons i jo en el meu llit no hi cabem. I conte contat, aquest conte s'ha acabat.